Taco. B baixa. A. C. A. Vaca. Llibre. L. L. I. B. R. E. Llibre. Ben fet! Vaca. Barret. Gallina. Peix. Llibre. Gallina. Goril·la. G. O. R. I. L. Punt volat. L. A. Goril·la. Motorbike. M. O. T. O. R. B. I. K. E. Motorbike. Parrot. P. A. R. R. O. T. Parrot.